nou Bibliobús. Doncs mira, aquest nou Bibliobús circularà, ha circulat fins ara i circularà per 10 municipis de la comarca d'Osona i el Moianès, i de dilluns a divendres, doncs cada dia surt des de la ciutat de Vic cap a la seva ruta, al municipi que toqui. I què és el que més t'agrada d'estar en un Bibliobús? Doncs el que més m'agrada és precisament el tracte proper i de proximitat amb els usuaris, perquè molt sovint el Bibliobús es converteix en un espai, doncs, de sociabilització i de compartir experiències. Escrits en idiomes estranys, hi ha diccionaris també o no? Perquè llavors ja vas a buscar els diccionaris. Ah, però tu perquè ets extraordinària, jo no, jo vaig a buscar la gent del diccionari. Sí. Jo crec que la clau és saber si la biblioteca hi ha aire condicionat o no. Si hi ha aire condicionat, biblioteca. Si no n'hi ha, tinc els meus dubtes. Sí que és veritat que sempre tens ganes d'aprendre. Jo m'estimaria més anar descobrint els secrets d'aquesta llengua estranya, a veure quins són els tresors que amaguen, francament. Molt avorrida, no? Més a més? No, la biblioteca segur. Sempre perdolejada, A més que la biblioteca té una bona secció infantil, ens anem els primers lectors i els llibres d'imatges i anem a aprendre. Ja està, anem fent.